és anar amb en Xavier Martí, dels companys de televisió Costa Brava, perquè ells ens faran riure de valent, perquè està molt ben acompanyat al Festival Singlot. Xavier Martí, bona tarda. Amb qui estàs? Hola, bona tarda. Doncs estic amb l'Andreu Buenafuente, que és el director d'aquest festival Singlot, un festival que arriba enguany a la quarta edició. I no sé si podríem dir que enguany el festival es fa gran i se'n va de casa als pares, perquè enguany no cau a dintre el Portaferrada, sinó que ha començat una setmaneta abans. Sí, sí, una mica sí, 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 està bé. Però no, ens considerem fills adoptius i les dues coses, i biològics ja, no?, de Portaferrada. El que sí que el canvi també venia una mica demanat per necessitats de calendaris, sobretot les jornades professionals, que molta gent ens deia que a finals de juliol estaven ja amb un peu a la platja. Però molt bé, molt bé. Simplement s'ha mogut de calendari, però manté tot, evidentment, com no podia ser d'altra manera, el seu esperit, no? 5.000 persones de públic en aquests darrers anys i noms importantíssims de l'escena teatral catalana. Parla'ns una mica de la programació d'enguany i sobretot també aquest Singlot Pro, que és important perquè venen doncs, programadors, sí, artistes, i que després són obres les que creen allà que passen en el Singlot i fan gira també pels teatres de Catalunya. Exacte, o fan gira, o sigui, surten al Singlot o se'n van a fer la seva vida, no? El professional entenc que potser no és tan llaminer de cara al gran públic, però és bo que sapigueu que hi ha una activitat molt maca, ho fem a l'Escola de Música, ens han fet forts allà, no ens traurà ningú d'aquell jardí preciós, on cada vegada crec que ho fem millor, no? Perquè també els companys confien més en nosaltres i són unes jornades que, com jo dic, és entrar a la cuina del teatre i de la comèdia, molt maques. I després tens que és l'exposició de cara al públic, no? I l'actuació. I en l'actuació crec que aquest any hi ha atractius interessants. Jo estic una mica neguitós perquè em toca debutar amb un espectacle de monòlegs únic aquest any amb Humberto Romero, amb Sílvia Abril i Raúl Cimas, jo mateix. L'Espai Porc impressiona una mica, eh? Ja hem actuat allà i déu-n'hi-do. També tenim els Mongòlia, que és interessant que a partir d'un Singlot han preparat el seu nou espectacle. Mongòlia, per qui no els conegui, és la vessant més punk de la comèdia a Espanya, no? Molt, molt incorrectes, molt, molt necessaris en aquests temps actuals, i presenten justament avui el seu nou espectacle, Mongòlia sobre hielo. Però teniu Titelles, teniu el David Verdaguer, un bon actor, boníssim actor de casa nostra, en la seva fasant més gamberra i comèdia. Bueno, el Sergi Belbel, que ens presenta les Roses de la Vida. Com sabeu, és un festival petitonet, però jo crec que molt, molt arregladet, no? I enguany deixem petja física aquí a Sant Feliu amb aquest fantàstic mural que tenim aquí de la Marina Capdevila, que ha deixat tot el pavelló doncs, ben marcat. Sí, fantàstic. És una idea meravellosa que va tenir l'equip i que m'ha semblat al·lucinant, perquè és una manera també de que quedi en el record, no?, urbà de la ciutat de Sant Feliu. És molt bonic, la Marina és molt divertida. Ens agrada molt treballar la part sempre artística, gràfica, concretament del festival. Cada any encarreguem a gent que ens agrada molt i la Marina és meravellosa. I fixa't que només el cartell sigui un trosset de tot el conjunt és com obrir la ment, no?, a dir, mira, és tot molt més gran. És molt maco, és molt maco. I deixem dir també que ens fa molta gràcia, és un honor poder donar avui el premi a la Llull Bertran. Que ara la tenim aquí, precisament. Aquí, sí, que ara l'enganyem. Ara la creiem. Llull, vine cap aquí. Llull, vine, vine. Vine, Singlot d'Honor. M'havia col·locat aquí. Singlot d'Honor, Pepe Viuela. Pepe Viuela, Leo Bassi, i ara... Ara una senyora, sóc la primera. Sí. I ser la primera amb el que sigui, val molt la pena, tu. És molt maco. Ja, aquests senyors ja, jo trobo que defensen la paritat. Encara que diguis dos senyors i una senyora, no, perquè si me'l donen a mi, donant-me'l a mi, el donen a moltes dones, a unes quantes dones. Això és veritat, i a més ens fa molta il·lusió, perquè és un premi de companys, no? No té aquella pompa, aquella cosa, de vegades una mica impostada, que tenen tots els premis, i és que estan bé, però aquest és com que diem, va, tu, qui volem fer-li aquest agraïment públic, i aquest any crec que tocava la Llull, i molt bé, molt contents. T'asseguro, això és que m'ho has tret a la boca, perquè que vingui d'uns companys i que es dediquen a l'humor, és un regalàs, sí. és un regal. És xulo, és xulo. Bueno, a veure si et prepares un discurs d'aquells. És que estic molt nerviosa, Saps que un dia li deia al Joan Borràs, gran Joan Borràs, digue, escolta, aquest coquet que tenim aquí dins, amb el temps el deus anar dominant. Diu, no, nena, no. Diu, va creixent. I ara ja hi tinc l'Ali en l'octavo passajero, no sé bé què hi tinc aquí dins. Però bé, ja hi ha pactat i es porta bé, després em deixa fer. Surto sempre allò,
així, no. Però després ja em van de fer fora de l'escenari. El que és que la Lloll, perdona, avui disfruti, s'ho passi bé, vingui després del sopar. Avui no treballa, que ja treballa molt, que és una matxaca de l'ofici. I ara avui es mereix no estar nerviosa, sinó que recollir tot el que ja veuràs que és molt bonic. Doncs ens quedarem amb aquest regal que deien i ja ho sabeu, si voleu gaudir, voleu riure, aquí a Sant Feliu de Guíxols teniu una cita com cada estiu al Cinglot.